Estos días hace ya un año desde que se va a constituir el nuevo gobierno a Ulldecona, un gobierno que estaba fuera, como recordaré, la lista más votada en las tres elecciones municipales, la del Partido Socialista de Cataluña, y que, por tanto, no respondía, según el nuestro parecer, no respondía a la voluntad expresada a las urnas por veïns y veïnes del nuestro pueblo. Y el primer que volemos destacar hoy, un año después, es la incapacidad de los tres partidos de gobierno para pactar. Para pactar no només en la lista más votada, tal como van proposar algunos de los partidos en aquel momento, sino la incapacidad para pactar también a entidades, asociaciones y sectores económicos. Incapacidad, en definitiva, para pactar con el pueblo. Repetixo, no parlem ya de partidos, parlem del pueblo. Us ho poden explicar les entitats, els centres educatius, els empresaris, els comerciants, etc. Les portes de l'Ajuntament s'han tornat a tancar a la ciutadania i de nou una barrera separa el govern del poble, un govern que està en mans de quatre. No tenim el govern ni la Convergència i Unió de Lluís Rada ni el Partit Popular de Joan Biosca, per posar dos exemples. Persones des de la més absoluta discrepància a nivell ideològic, persones, dic, sensates, que van anteposar sempre els interessos del poble per davant dels interessos personals i dels interessos de partit. L'actual govern de Partit Popular, de un grup independent i Convergència i Unió, ha decebut fins i tot als empresaris i als ciutadans que els van donar suport en el seu moment i també en aquests moments estan enfonsant no només el nostre present sinó el nostre futur, el futur del nostre poble. Un poble que sempre ha tingut personalitat pròpia i ara veu com les decisions que es prenen des de Barcelona o des de Madrid, per exemple, són acatades sense ni contestar pel govern municipal. D'exemples, en un any, lamentablement, hem tingut molts. La supressió del servei d'atenció precoç a la infància, la supressió de la gratuïtat del transport escolar i menjador per a les famílies dels Valentins, Barricastell, Sant Joan del Pas i les Muntanyes de la Miliana, la dràstica reducció de les subvencions, per exemple, a l'Escola Municipal de Música, l'eliminació de les activitats del Pla Educatiu d'Entorn o també el tancament de l'Oficina d'Agricultura, per posar alguns exemples. I, per tant, la realitat d'aquest any de govern és que avui a Ulldecona paguem més impostos i tenim menys serveis que fa 12 mesos. S'han imposat taxes desproporcionades als ciutadans, per exemple, en expedició de documents, s'ha augmentat l'IBI i s'ofega encara més a les famílies amb l'augment del rebut de l'aigua i tot això al mateix moment en què es deroga la taxa per extracció de pedra. Es castiga, per tant, a la gran majoria de la població mentre es beneficia a uns quals. S'anteposen els interessos personals i de partit per damunt dels interessos col·lectius i d'aquesta manera, evidentment, no es pot avançar. La veritat és que si Ulldecona avui està on està és precisament perquè al llarg dels darrers anys hi havia unes línies clares d'actuació, hi havia grans pactes amb el teixit econòmic, amb el teixit social, amb el teixit cultural i hem tingut bons resultats a aquesta manera de fer. D'aquesta manera de fer tenim avui uns índexs de l'atur, per exemple, més baixos que arreu d'algunes de les altres poblacions. Resultats que, per cert, ara recollim, com dia, la feina feta i concretament així ens ho demostra el tercer informe de les Terres de... el segon informe, perdó, d'Economia Global a les Terres de l'Ebre, que precisament era presentat fa massa dies a la Universitat Rovira i Virgili, en un estudi que estava coordinat pel professor Juan Antonio Arturo. Un estudi que mostra, com dia, que Ulldecona és econòmicament un dels municipis de les Terres de l'Ebre més ben situat. Tot i la duresa de la crisi econòmica que ha deixat a desenes de persones a l'atur i que ha fet tancar portes a comerços i també a empreses, Ulldecona ha aguantat prou bé, raonablement bé, l'impacte d'aquesta situació econòmica. I ho ha fet precisament perquè al llarg d'aquests darrers anys la línia d'actuació, justament en col·laboració amb el sector privat, era clara i era valenta. Les polítiques econòmiques han anat encaminades precisament a diversificar l'economia i a reforçar sectors que per al nostre parer són vitals per al nostre creixement.
creixement, indústria, agricultura, alimentació, turisme i també els serveis a les persones, que són una font d'ocupació important. L'informe mostra com alguns de municipis de més de 4.000 habitants de les Terres de l'Ebre han patit, per exemple, un increment de l'atur entre el 10 i el 14%, tenint en compte que la mitjana catalana és del 11,9%. I destaca, però, únicament el limitat creixement de Flix i d'Ulldecona. El nostre poble ocupa, ocupa llocs entre els primers llocs de les anomenades top 10, tant al rànquing amb més nombre d'empreses com també amb més nombre de treballadors. I en els primers dels casos, en el 9 lloc i en el 2 en el 6è. En dades absolutes, en el rànquing dels municipis que més bé ha resistit la situació econòmica, dels 52 pobles de les Terres de l'Ebre, el primer és Flix, el segon és l'Alcanar i el tercer és Ulldecona. Per tant, comprendreu que ens sentim orgullosos de la feina feta durant 8 anys a l'Ajuntament en benefici del nostre poble i sé que moltíssimes persones comparteixen aquesta visió, per això ens van donar també el seu suport a les darreres eleccions municipals. Llàstima que quan el nostre poble començava a recollir-ne els fruits, un altre govern s'ha encarregat, en aquest cas, de parar moltes d'aquestes iniciatives, de relegar d'altres o de regalar a empreses privades en forma de privatització la feina feta i també, evidentment, els conseqüents beneficis que això comporta. Tenim l'únic govern a les Terres de l'Ebre on tots els regidors de l'Ajuntament de Govern, de l'equip de govern, tenen un salari fixe, 7. Una dedicació exclusiva de l'alcalde i 6 de parcials de tots els regidors per menys de 4 hores diàries de dedicació i podem completar el sou de 1.500 euros amb d'altres provinents d'altres administracions o també de l'empresa privada. Més de 130.000 euros a l'any en salaris fixes i dietes. 7 llocs de treball més i després ens volen fer creure que han hagut d'acomiadar treballadors perquè no els poden pagar. I la veritat, evidentment, no ens ho hem passat. Tenim un govern absent, més preocupat per les fotos, per les compareixences públiques i també per controlar les xarxes socials que per solucionar els problemes. I un govern sense projecte. Sabem què és el que no volem fer, que és bàsicament tot allò que nosaltres vam iniciar en la darrera legislatura, però no sabem què volen fer. Quin és el seu model de desenvolupament econòmic? Què pensen de la indústria, de l'agricultura, del turisme? Què pensen fer per reduir la xifra d'aturats? Quina política de contractació portaran a terme, la mateixa que aquest darrer any? O un tema molt important per a la reactivació del nucli antic, per exemple, què pensen fer amb la llei de barris? Perdrem els 3,5 milions d'euros d'inversió que hi havia prevista de la Generalitat? Són preguntes sense resposta i que ha passat un any i encara no sabem com anirà evolucionant. I finalment, un govern que l'únic argument que té per defensar-se és l'atac frontal contra qui té al davant. Per exemple, amb la cançó de l'herència rebuda. Afortunadament, el temps ens ha donat la raó i s'encarrega de demostrar i de treure a la llum totes aquelles mentides i aquells enganys que hem anat sentint al llarg dels últims 12 mesos. Ni tota la culpa és del govern anterior, ni els socialistes són els causants de la crisi econòmica mundial. Per exemple, fa poques setmanes que fins i tot tots els ajuntaments, no de Catalunya sinó d'Espanya, van aprovar els anomenats plans d'ajust per acollir-se a les línies de crèdit per part del govern central i per poder pagar proveïdors. Fet que ha fet aflorar les xifres reals de les factures pendents de pagament a data 31 de desembre de 2011. Fet que deixa un dia en evidència les mentides que m'han escoltat. En el cas d'Ulldecona, les xifres reals reconeixen un deute de 220.000 euros, als que sumats els 90.000 que es van demanar en el préstec anterior ens dona 310.000 aproximadament. I aquestes són xifres. Ens acusaven els partits del govern anterior de malgastadors, de deixar un forat a les finances municipals, d'hipotecar l'Ajuntament, etc. Vam insistir per activa i per passiva que això no era així, que el deute era assumible, que els crèdits són a llarg termini i que el problema de liquiditat era degut a la dràstica baixada dels ingressos i als impagaments també, no només d'altres administracions,
sinó de molts ciutadans que estan ofegats per la crisi econòmica. Ara, aquí estan les xifres i, evidentment, el pas del temps ens ha donat la raó. Un altre exemple, tan malament no deu estar si en el pressupost d'aquest any 2012, s'ha augmentat els ingressos en més d'un milió i mig d'euros i les despeses de la inversió en 2.700.000 més respecte als del 2011. Evidentment, no és buscant falsos culpables com de bona sortida de la crisi. És treballant dur i en una mirada llarga podrem remuntar una situació adversa no només per al nostre poble, sinó per al conjunt del territori i també per al conjunt del nostre país. Mirant-nos únicament al Melic, no sortirem per por. El que ens fa falta són polítiques valentes i amb ambició, projectes clars i responsables polítics preparats. Repeteixo, preparats i amb solvència política. Són aquestes les condicions mínimes per superar el moment actual. I lamentablement, avui aquestes condicions no les trobem al govern municipal d'Ull de Conca. Això pel que fa a aquesta ràpida mirada als últims 12 mesos, però evidentment des del Partit dels Socialistes de Catalunya no ens quedem passius i continuem treballant en benefici del nostre poble i ara volem també presentar-vos algunes de les nostres propostes. Bé, bon dia. Com estava comentant Núria, com a Partit dels Socialistes de Catalunya, partit que estem a l'oposició i que vam ser els que vam guanyar les passades eleccions, tenim un compromís amb els nostres ciutadans i és per aquest motiu que tenim claríssim que no només estem per a dir les coses que creiem que no s'estan fent bé, sinó també per donar opcions, per donar idees, per fer veure quina és la nostra visió del poble i saber quins objectius i quines estratègies tenim nosaltres marcades i que creiem que eren claus, eren bàsiques per al correcte desenvolupament d'Ull de Conca i per seguir sent un dels pobles que estava aixecant el cap i havia remuntat i no molt. La realitat que passats aquests mesos, la realitat és totalment diferent. Veiem que pobles de la nostra comarca, pobles de les Terres de l'Ebre, estan optant per polítiques actives, donant suport a les empreses, donant suport a la dinamització econòmica, donant suport al turisme i això aquí, al nostre poble, per desgràcia, no està passant i crec que la gent ho nota i està començant a demanar respostes. Per què ho diem això? Nosaltres sí que tenim claríssim que l'actual equip de govern municipal no té una estratègia econòmica a mig i llarg termini. Nosaltres hem demanat, per activa i per passiva, que es fes públic quin era l'eix de treball de l'actual govern d'UGI, de Convergència i Unió i del Partit Popular Ull de Conca. I la veritat és que no tenim. Tenim tres programes electorals de tres partits polítics totalment diferents que s'han unit per a gestionar el govern municipal, però no hem fet cap proposta i cap projecte conjunt en unes idees bàsiques, en unes idees a mig i llarg termini per saber quins són, com dèiem abans, els objectius que faran que Ull de Conca surti de la crisi. I el que és més greu de tot és que trobem a faltar un treball, sobretot treball colze a colze, en totes les desenes de persones preparades del nostre poble, que tenen moltíssimes idees, que durant aquests anys van aportar moltíssimes idees i molts projectes per a millorar Ull de Conca, per a millorar la nostra població, i que estem veient que, desgraciadament, són persones sense cap tipus de titulació, sense cap tipus de preparació, sense cap tipus de projecte per oferir al nostre poble, les que ara estan ocupant càrrecs de direcció i càrrecs de gestió. I és un fet que, desgraciadament, també el lamentem. Per tant, nosaltres queda clar, com ja vam exposar mesos atràs, vam estar parlant també en televisió de Conca, que tenim un pla estratègic, que sabem quin és el dibuix d'Ull de Conca, que sabem anar a la nova Ull de Conca en els futurs mesos, en els futurs anys, per a ser un poble, tornar a ser un poble preferent, sobretot aquí al sud de Catalunya. Nosaltres tenim molt clar la nostra línia de treball i m'agradaria fer-vos 5 punts de quina és l'eix clar, l'eix vertebrador del nostre cartipàs, en este cas del nostre objectiu de treball.
El primer punt que tenim molt clar, vam apostar, fa anys van apostar tots els partits polítics de Ulldecona per un polígon industrial, que a la llarga és un polígon industrial que ha donat els seus fruits. És un polígon industrial dels més importants de les Terres de l'Ebre. Però ara, desgraciadament, és un polígon industrial sense futur. No sabem on anirà ni com es desenvoluparà el seu futur. Per això nosaltres hem de ser un pol d'atracció clar de petites i mitjanes empreses. Hem d'oferir el sòl industrial municipal. Hem de tenir clar que Ulldecona té sòl industrial municipal, té molts de milers de metres quadrats de sòl industrial municipal, i hem de saber què fer, hem d'oferir a empreses, a petites i mitjanes empreses, perquè puguen vindre al nostre poble, puguen crear riquesa i puguen crear llocs de treball, que són molt, molt importants i que la veritat em fa molta falta de l'actual situació econòmica que viu el nostre país. També tenim molt clar que hem de continuar campanyes i accions dirigides a la promoció del sector primari, sobretot també del sector agroalimentari i a la vegada els nostres actius patrimonials i naturals, que tots sabem que són molt i molt importants. També hem d'agafar el compromís d'una gestió pública i de qualitat, que era la línia que nosaltres vam acceptar i que creiem i defensem que és la línia correcta, que és la línia que havia de seguir Ulldecona. També és important saber què fer en el sector de l'oci i del comerç. Quina és la línia per dinamitzar el sector de l'oci i el comerç? Nosaltres creiem que obrir el carrer major al trànsit no és la solució ni a l'oci ni al comerç per al nostre poble. Completar la semi-peatonalització del carrer major, que també vam defensar, vam començar i que seguim defensant, sobretot per donar-li una major importància al nucli antic, i també aprofitar la suspensió de la llei de barris que vam signar el govern anterior, promovent activitats complementàries i campanyes de promoció dels nostres productes i serveis. Gestionem igualment, de manera pública, els serveis a les persones, als infants i a la gent gran, sobretot, que actualment tenim i continuar ampliant l'oferta. I un altre punt important que creiem que és clau per al futur d'Ulldecona és un projecte que nosaltres vam fer públic en l'anterior campanya electoral de les eleccions de l'any 2011, que era el programa d'Ulldecona 2.0, un programa d'adaptar Ulldecona a les noves tecnologies i Ulldecona a la societat de la informació. En definitiva, adaptar Ulldecona al segle XXI. Teníem clar que havíem de crear una xarxa local wifi, punts d'internet gratuïts en punts estratègics d'Ulldecona, de la nostra població, també als barris, que el més important, perquè els barris avui també estan sofrint aquesta manca de connexió a el que seria la societat de la informació. També tenim clar de gestionar serveis molt importants pel que respecta a internet, sobretot per a empreses i comerços, i crear una línia d'assessorament per a les mateixes, i també buscar tarifes d'internet superreduïdes en un cost econòmic molt baix, entenent també que la situació econòmica actual és molt difícil i hi ha famílies que desgraciadament no poden fer front ni les quotes per a poder accedir a informacions bàsiques i estudis via internet, etc. I hasta aquests són més o menys els 5 punts que nosaltres tenim clars que seguim treballant i que a poc a poc anirem desgranant perquè tots volen saber quina és la nosaltra línia de treball, què és el que haguéssim fet nosaltres si haguéssim fet el govern i què és el que farem nosaltres si tenim clar que la gent no